Gràcies. Bueno, moltes gràcies, benvolgut alcalde, companys i companyes de Corporació, poble de València. Voldria agrair les paraules dels que avui, amb esperit crític, han participat d'aquest debat sobre l'estat de la ciutat, que com ha demostrat l'alcalde Joan Ribó ha vingut per a quedar-se. Les entitats que avui han intervingut són una xicoteta part d'esta València crítica i exigent, però també propositiva i plural, que els regidors i regidores de Compromís es trobem diàriament al carrer, on es paren, es pregunten, es proposen o es plantegen crítiques al fer coses tan quotidianes doncs com anar al mercat o pujar un bus. Perquè per a la gent de Compromís prou amb estar al costat o a prop de la ciutadania, sinó que senzillament mai devem de deixar de sentir-nos part, mai devem deixar de formar part d'ella. Per això segurament som dels qui, quan podem, ens agrada passejar per una ciutat de la que en moltes ocasions haurem dit que té el tamany ideal. Baixar al riu a fer exercici o a passejar el gos, ens alegrem quan estrenem la mànega curta en la primera mascletà i ens emocionem amb les notes d'una banda de música. Però fins i tot en aquestes escenes que poden semblar tant d'espot publicitari, la gent de Compromís no oblidem que una ciutat no és un decorat de pel·lícula. Una ciutat són les persones. València no és un decorat. València som la seva gent. I encara que pugui aparèixer una obvietat, tan poètica per a un debat polític, aquesta afirmació explica l'aportació més fonamental del canvi que l'alcalde Joan Ribó lidera a València. Hem sobreviscut a un quart de segle del Partit Popular, on la ciutat era un gran decorat en què els valencians i valencianes érem, en el millor dels casos, figurants davant projectes megalòmans i grans saraus que amagaven foscos negocis per a quatre, generaven un gran forat negre i també, en massa ocasions, una llau de corrupció que es va sotmetre a l'endeutament, la baixa autoestima i la vergonya d'una imatge immerescuda llaurada per 40 lladres que no mereixen representar-nos. Que bonica està València, ens deien, mentre alguns saquejaven les arques. I tenien certa raó. El problema és que parlaven d'una altra València, una ciutat decorat que donava l'esquena a la seva gent. Per això, quan el bufit de la crisi es convertí en huracà i el decorat se n'anava a fer punyetes, molts descobriren que de res servís tant de ciment blanc i de gran evento si els governants obliden que la València real és l'escenari de vides humanes i no només un tauler de monopoli en mans de polítics corruptes. L'aposta valenta i humil per la ciutat real, la de les persones, és clau al projecte en marxa de Compromís i el govern de la nau, perquè per dir-ho clar i ras, l'objectiu d'aquest govern és, senzillament, ambiciosament, que els valencians i valencianes puguem viure millor. I amb aquest objectiu continuem arromangats per rehabilitar València, començant per rescatar persones i començant, especialment, per les més vulnerables. Per això, encara que aquestes coses no solen fer massa soroll, allò que més satisfacció ens fa de la nostra gestió és haver marcat, per exemple, com a prioritat les polítiques socials, posant les persones al centre i no en la diana. És el que hem fet, per exemple, quan augmentem en més d'un 50% el pressupost d'emergència social o dupliquem els 5.000 expedients a 10.000 expedients d'ajudes actuals. Però també és el que fem quan afavorim l'empadronament de les persones més marginades o es plantem davant dels poderosos i aconseguim que cap banc puga deixar una família sense casa o que cap empresa li puga tallar la llum o l'aigua a una família que ho necessita. És el que fem quan passem d'un model de caritat a un model de justícia social i dignitat humana, com el que es porta a terme en els 11 centres de serveis socials, als quals prompte se sumaran 3 més, els barris de la Seidia, el Cabanyal i les naus d'un parc central que, com molt bé ens ha dit, a partir de març podrem visitar. Si la ciutat som les persones, si València és la seva gent, què millor que començar per rehabilitar els pilars i les vigues més danyades? Un debat sobre la ciutat no és per tant només un debat sobre xifres, sinó sobretot una reflexió sobre les perspectives del benestar i la qualitat de vida de les persones, les famílies i les seues vides, que són les que s'amaguen baix les xifres. Per això cal reconèixer que aquest canvi de model iniciat, per ambiciós i profund, necessitarà molt més de 2 anys i possiblement també més de 4 per a ser complet, si és que algun dia s'arriba a completar. Però de la mateixa manera que fa poca València s'omplia sorprenentment de fruites per cridar l'atenció sobre la nostra horta i anunciar-li al món que som capital mundial de l'alimentació, en aquests 2 anys el canvi del decorat a la ciutat de les persones, la ciutat de les persones, també comença a ser visible amb aquests fruits del treball que arriben als barris i pobles de la nostra València.
Per això, vull convidar-vos a continuar descobrint la València que ja està en marxa a través dels ulls d'alguns dels que són l'autèntica raó de ser del nostre treball. Com per exemple, els ulls de Pablo, un jove arquitecte de Benicalap que després de 2 anys vivint fora per estudis, viu amb entusiasme la transformació que ha trobat al tornar a casa. Començant pel seu barri, on després de dècades d'abandonament, veu com ara s'ha rehabilitat el Gran Parc i fins i tot es recupera el patrimoni amenaçat com puga ser el casino de l'Americano. A Pau, que li agrada l'urbanisme i viatjar quan pot, li resulten especialment curioses algunes polèmiques de l'aposta d'este govern per una mobilitat més sostenible, on les persones recuperen el terreny arrebatat per les màquines. Sap que la sostenibilitat és sinònim d'una vida més amable i amb menys fums. Sap que el més normal, en ple segle XXI, és que les grans ciutats europees, com és esta, apostem amb valentia per espais peatonals i una mobilitat diversa i racionalitzada. I creu, a més, com molts, que València té el tamany ideal per intentar-ho. Per això, aplaudís intervencions valentes, com la de Ciutat Vella, per preservar, com faria qualsevol, el tresor del nostre centre històric. O la progressiva incorporació de les zones 30, com les que pronte bonem en Merimaclet, Russafa i tants altres barris, en molts casos, per cert, per peticions veïnals. Però Pau també és exigent i vol veure realitat en les pròximes intervencions, com les de la plaça de la Reina. I avui segur que estarà un poquet més content de saber que pronte, i sa reforma de la plaça de Bruges, ajudarà a donar rellevància a un triangle marcat per tresors, com el Mercat Central, els Sants Joans i una llotja, Patrimoni de la Humanitat, per la qual fins fa ben poc encara passaven milers de cotxes amb fum. Pau també estarà avui una miqueta més content de saber que València ha duplicat el seu transport públic nocturn o que després d'anys d'abandonament la Generalitat per fi s'ha compromès a rellançar les obres de la T2. I així tot, segurament coincidirà amb nosaltres que encara cal fer molt més. Per això ell, com nosaltres, no deixarà passar cap oportunitat tampoc avui per exigir al govern de Rajoy que deixi de discriminar-nos i que ens concedisca les ajudes al transport públic que València mereix i necessita i que altres ciutats com Madrid o Barcelona, per cert, ja tenen. Els ulls de Marisa, de Patrais, parlen d'altres canvis, mentre es fa un cafè a una terrassa, per cert, de les 514 que este govern ha pintat en només un any i que contrasta amb les 11 de l'últim any del Partit Popular, i això que Montoro no ens deixa contractar personal. Marisa parla emocionada del seu fill, que en el passat fou víctima del bullying homofòbic. M'explica que a la celebració de l'orgull, a esta plaça de l'Ajuntament, que cada vegada més és sentida com la plaça del poble, va mirar als ulls del seu fill i li va dir: «Lo ves, hijo? València te quiere». Sap que fer visible la pluralitat mai és una tonteria, ni tan sols quan es pinta de diversitat un banquet. Sap que no és cap tonteria sensibilitzar per evitar el masclisme i la violència de gènere, el racisme o la xenofòbia, ni promoure la tolerància o treballar per les persones amb risc d'exclusió. És el que este govern fa, per exemple, quan potencia els tallers o els itineraris laborals personalitzats, quan posa en marxa programes com Oriol es mobilitza per a la inserció o el que farem ben pronte al duplicar les ajudes mensuals per a famílies sense ingressos, incrementant a més en un 10% el que estes reben. El marítim, són els ulls de Lorena els que viuen el canvi, una cabanyalera orgullosa de veure com un govern progressista i laic, sí, respectuosa amb una diversitat religiosa que és realitat fins i tot en els cementeris. Entén el valor patrimonial de la seva gran festa. El Museu de la Setmana Santa Marinera, com també el de les Roques del Corpus, ha experimentat millores que han contribuït a que, igual que el Museu Faller, es multipliquen les visites. Moltes d'elles, les de milers de turistes, que volen conèixer la València real, sense els maquillatges de grans saraus ruïnosos, visitants que veuen i viuen la València efervescent de les xicotetes coses, com ho fan els seus veïns, i les xicotetes coses que fan bullir una ciutat quan la camioneta escenari porta la cultura als barris o ho fa la Gran Fira del Juliol, quan se recupera el seu patrimoni històric, quan s'aposta per posar en el mapa els seus mercats municipals i fins i tot s'aposta per reformar-los com molt pronte passarà en el Grau. Lorena és conscient també dels esforços fets per a millorar la neteja a tots els barris després de tants anys de retallades del Partit Popular. Un augment proper al 15% només enguany, que ha fet possibles coses com que els carrers s'agranen un 122% més els dies festius o que se baldegen amb aigua un 86% més que abans. Millores que s'acompanyen de conscienciació i de centenars de noves papereres, a voreres que ara són més amples, en carrers amb nous passos de zebra per estimular un passeig tranquil i la compra en un xicotet comerç de proximitat que tractem de protegir front a les grans superfícies. Però ella,
com tants altres veïns, també és exigent i es demana que fem encara més. I nosaltres, sabent que els recursos són limitats, treballem amb valentia en mesures com el Pla d'Eficiència Lumínica, que es permetrà estalviar fins a 2 milions d'euros en la factura de la llum anual. Recursos que podrem aprofitar, per exemple, per a fer el parc de l'Ermita d'Orriols, que ja està en marxa. Lorena, sent del Cabanyal, ens reclama també ser àgils amb la rehabilitació del seu barri, víctima d'una destrucció programada durant dècades pel Partit Popular i que ja palpa l'esperança que representen les inversions del programa EDUCI, 47 operacions, de les quals 39 estaran ja en marxa en 2017. Ella, com altres veïns, també ens reclama celeritat i nosaltres, que sabem tot el que han patit, li podem confirmar que ara tot anirà més ràpid. Que, al igual que Isa Marina, que s'obri al veïnat, després del canvi, també el Cabanyal i el Canyamelar tornaran a somriure com el símbol imprescindible que són de la nova València. El Botànic viu Vanessa, una perruquera que ara veu més a prop el moment en què aquest jardí dels jesuïtes s'omplirà de verd. Després de molts anys ha tornat a agarrar la bici i és una de les usuàries d'aquest anell ciclista que ja és el més usat de la ciutat. Ella pensa que si en països com en Holanda s'agarra tant la bicicleta, València, que té el seu clima i tamany ideal, és perfecta per a ser capital mediterrània de la bicicleta. El seu pare, que està jubilat, fou un dels primers followers de l'Ajuntament quan este per fi se va obrir a les xarxes socials per a comunicar-se amb la ciutadania. Per a ell, el canvi, entre altres coses, és optar a un dels horts urbans que se preparen en els barris com Malilla i veure com es fa justícia amb la memòria històrica, obrint al públic els refugis, al temps que es retiren honors a la dictadura franquista. Diu que és el normal en una ciutat democràtica. Gabriel, un jove faller de Benimamet, diu que ara sent més ciutadà de València, gràcies, per exemple, al nou local multiusos i, per cert, espera ansiós l'apertura els pròxims mesos del nou parc lineal. Vicente, que és economista, destaca el canvi en la gestió econòmica i que en només 2 anys s'ha aconseguit reduir el forat econòmic que va arribar a aquesta ciutat en l'any 2012 a la meitat. Diu que la dreta mentís fins i tot quan diu que gestiona millor l'economia, de no ser alerta que parlen de la seva butxaca. Maricruz, de Montolivet, diu que no fa massa va votar al Partit Popular. Diu que per a ella el canvi és saber que ara, als contractes municipals, una clàusula impedís contractar amb empreses condemnades per finançar il·legalment a partits polítics. I Sergio, encara exiliat a Londres, té moltes ganes encara de tornar a casa i jutjar amb els seus propis ulls el canvi que vivim. Això sí, preferís fer-ho amb la satisfacció de saber que els 9 imputats per corrupció del Partit Popular han deixat el seu escó i han ajudat per fi a retornar la dignitat a València. Això, per desgràcia, no depèn d'aquest govern. Són només algunes històries basades en fets reals, en persones reals, en perfils reals, que configuren la ciutat real, la València real, la de les persones, la del canvi, la que treballa, persistís i espera, la de les xicotetes coses que busquen el benestar i la qualitat de vida, la València que encapçala Joan Ribó, la València de la que Compromís se sentim ben orgullosos per treballar, satisfets pel treball fet i humilment il·lusionats també per tot el que ens queda per fer. Ho farem col·lectivament, junts i amb valentia. Moltes gràcies. No, vaig a parlar i a més vull que aprofitar també per, crec que tindré una diferència, com a mínim de donar algunes respostes als veïns i veïnes que avui també han vingut a parlar. No us veig esperar així, però crec que se mereixen també alguna resposta. En el cas de... Molt bé, doncs mire, vaig a començar per vostè. Vostè ha parlat, si no m'enganye, diu que parlava a títol personal. Correcte, encara que així se ve a parlar en nom d'entitats, en aquest cas se veia de Paul, i parlava vostè dels escorcells, los alcorques, en castellano. Mal? En total en València són 60.000 escorcells els que tenim i efectivament haurà comprovat com alguns d'ells tenen una aparència especialment descuidada en el qual s'ha deixat la vegetació. Això precisament no és espontani, és un pla precisament per aprofitar aquests escorcells i després d'una fase d'anàlisi en la qual s'ha deixat créixer aquesta vegetació, se van a cuidar, se van a padrinar els escorcells per part d'entitats veïnals i se va aprofitar aquesta superfície amb la flora autòctona d'aquesta terra per a tindre una superfície equivalent a 8 camps de futbol que vindran molt bé a l'hora de combatre el canvi climàtic. Per tant, estigui vostè atent perquè va veure com aquests 60.000 escorcells s'omplin de vegetació cuidada.
Ha parlat vostè també dels col·lectius festers que no tenien subvenció. Bueno, pues aprofite per a recordar una de les coses que aquest ajuntament ha fet, que és regular les subvencions. Regular les subvencions perquè, en comptes de donar-se a dit i en despatxos per criteris polítics, se donen amb objectivitat i transparència amb unes bases reglades. Voldria també agrair als representants de Nazaret que han parlat d'aquest part de la desembocadura. Efectivament, coincidim també a l'emprar aquesta nomenclatura perquè pensem que Nazaret és València i és una de les diferències també que té aquest govern respecte als anteriors. Entenem que els barris, els pobles pedanis i aquests pobles que també formen part de la ciutat també són València i per tant aquest part de la desembocadura és un parc per al conjunt de la ciutat. M'agradaria recordar també que aquest mes d'agost hem signat un conveni de més de 60.000 euros amb l'Arca de Noé per atendre xiquets en risc d'exclusió precisament dels barris de la Punta i de Nazaret. Adelaida, de l'Associació de Polo i Peirolón, se n'ha anat, però sí que m'agradaria recordar en tot cas, tenia per si el full que se li va donar cita el 29 de març passat, no, per problemes d'agenda finalment no s'ha pogut concretar, però la petició que té precisament s'ha solventat. I vull aprofitar per recordar una de les diferències d'aquest govern. Este govern escolta, este alcalde escolta, este alcalde dona la cara, no només en el debat de l'estat de la ciutat, en el qual l'anterior alcaldessa no parlava ni tampoc escoltava, sinó també ho fa amb els veïns, i són milers i milers de veïns els que escriuen per les xarxes socials, escriuen a aquest servici del Parla Joan Ribó perquè el propi alcalde els reba o els reba els companys de corporació per a donar resposta a les seues qüestions. També Adelaida, si vol, per tant, serà rebuda. S'ha parlat del Cabanyal, jo sí que conec la zona zero, vaig estar tan lluny com en la Fira de Juliol, quan portàvem al Poblats Marítims part d'aquesta activitat, també en la Setmana Santa, i jo no vaig a demanar als veïns del Cabanyal que tinguin paciència, perquè entenc que no han tingut massa. Vaig a demanar que confien en aquestes inversions de l'EDUCI, que com deia, se van accelerar, amb 39 d'elles que van tindre ja pressupost en 2017. M'agradaria també agrair també aquest esforç del representant de Sos Racistes, que ha parlat en valencià, ha fet l'esforç que alguna gent en aquesta terra que porta molts més anys o que ha nascut així mai no ha fet, en emprar una d'aquestes dues llengües oficials i la que segons l'Estatut és la llengua pròpia, per tant, volia agrair-lo i dir-li que prenem nota, efectivament, de les seues paraules per fer pedagogia en tots els servicis municipals en contra de qualsevol discriminació. I reconèixer efectivament, com ha dit l'AMDA, pues que el llistó no estava massa alt en la lluita contra la homofòbia i de fet ahir ho vam veure quan el Partit Popular, per desgràcia, se va abstindre en una votació que podia ser unànim per a defensar una vegada més els drets de les persones LGTB. El llistó no estava ben alt, però nosaltres l'anem a pujar. S'ha parlat d'accessibilitat. Vaig a fer una intervenció pràcticament única perquè se trobem davant d'un bloc, el tripartito de la dreta. El tripartito de la dreta està format per Ciudadanos, els 9 concejales imputats del PP i per el senyor Eusebio Monzón, que és independiente. Però vaig a fer una resposta quasi unitària a les seues paraules. No? Resulta paradigmàtic que durant tota aquesta intervenció pues, no hem escoltat ninguna proposta. I com ja vaig dir l'altre dia a la ràdio, no és que no tinguin alternativa, no és que no tinguin alternativa, és que ja la coneguem. És que ja la coneguem i ja l'hem patit, i la sabem, i és la que ens ha portat al dèficit, a la corrupció, a aquest forat econòmic i a aquesta imatge que encara estem tractant de netejar. Per tant, és normal que amaguen la seva alternativa i és normal que vostès m'inquirisquen a mi a que parlem de Catalunya. Bueno, doncs mire, no, estem en València, no estem en Catalunya. I per tant, hi ha tenaços que li demanen a un partit d'àmbit local i autonòmic valencià, com és el nostre, que se posicionen sobre la comunitat de dalt, quan vostès són un partit d'àmbit estatal, són un partit d'origen català, com és el cas de Ciudadanos, i són vostès els que han d'ajudar a solventar aquesta solució. I ja els dic una cosa, en tot cas, la solució se diu diàleg, se diu política, no se diu porres. Vostès fan moltes vegades, han fet així referència al tema de l'accessibilitat, nosaltres no anem a estar exemptos d'autocrítica, però si se parla, si vostè diu que s'ha de fer sobre 360 immobles, això vol dir que és que s'ha fet i s'auditoria, que és precisament el primer que calia fer. Les obres no se poden fer en tots els edificis en dos anys, se va fer, com dic, sobre 307 immobles, dels quals 192 estaven totalment adaptats, 58 eren practicables, val? Amb baixos no adaptats, i 57 que no són accessibles. Com vostè ja sap, s'està treballant en això. Senyor Giner, vostè ha criticat el que hem fet al CEIP 103. A mi m'agradaria, senyor... senyor Giner, m'agradaria que vostè escoltara no a mi, sinó precisament a la comunitat educativa que ens va felicitar per fer el que hem fet en el Col·legi 103. Díganos vostè,
Jo li rete a que vostè vagi allí i pugui escoltar el que diga. També hauria d'enterar-se un poc millor, per exemple, del Col·legi Sant Àngel de la Guarda, on l'Ajuntament de València ha complit escrupulosament els terminis compromesos. Val? Perquè si parlem d'educació, precisament hem de recordar, com hem dit, aquestes xifres que hem donat, que per primera vegada s'ha cobert totes les places de professorat. S'ha parlat molt de neteja i jo ho entenem, València està més neta del que estava ahir, però demà ho estarà encara més. I som conscients que s'ha de continuar fent aquest esforç, no només augmentant aquest pressupost després de tants anys de retallades del PP, sinó també fent aquesta conscienciació. S'ha parlat també d'inversions. Mira, parlant d'educació. Hem invertit, senyor Giner, senyor Eusebio Monzón, més de 350.000 euros en diferents intervencions i reformes de les escoles municipals. I a més atenem més de 10.000 intervencions de manteniment l'any en més de 100 centres educatius. Els col·legis d'aquesta ciutat mai han estat tan cuidats com estan ara. Mire, s'ha parlat també de personal. A mi m'agradaria saber, efectivament, si per culpa d'aquesta taxa de reposició no podem contactar el personal que volem, si a vostè li pareix que no és preocupar-se per la ciutat convocar 33 places de policia, com qualificaria que en els últims 10 anys el Partit Popular no convocarà ni una? Zero places. Per desgràcia, en aquesta ciutat fa falta molt de personal en molts servicis, no només en policia, i anem a aprofitar al màxim els nostres recursos per a convocar-ho. Perquè estem fent una bona gestió i perquè mereixem que el senyor Montoro ens retire aquestes restriccions que ens ofeguen i ens asfixien. Perquè, per exemple, com s'ha dit, en el període de pagament del Partit Popular arribar als 60 dies, 40 dies, perdó, no anem a exagerar-ho, 40 dies. Ho hem baixat a 4 dies, a 5 dies, a 6 dies, en alguns casos. I això és bo, senyor, per a l'economia d'aquesta ciutat. És bo. Pere, vés acabant, per favor. És bo per a l'economia d'aquesta ciutat i demostra, i acaba, que efectivament la dreta fins i tot mentís quan diu que gestiona millor l'economia. Només la seva butxaca. Moltes gràcies.